tenim una exposició de tres visions molt complementàries i jo voldria saber qui serà el primer que farà una pregunta als nostres ponents en aquest torn obert. Va, no ha sortit cap cosa que aquí. No tinc un. Miquel. Va. Veus. Només fer el comentari com a excàrrec electe, que en el seu moment vaig celebrar doncs la Comissió de Garanties, de fet vam parlar més d'una vegada, perquè tot i ser càrrec electe i tenir drets bàsics fonamentals, quan no se respon l'administració, en el meu cas eren més de 100 instàncies en diversos anys acumulades sense resposta, el fet de tenir que anar a un contenciós administratiu que suposa diversos anys i un costos molt elevat vol dir que la teva feina com a activitat política no té sentit, acabarà. Serà tard, costós i ineficaç, no? I en aquest sentit, doncs, l'actuació d'un mecanisme ràpid, àgil, sense cost i que realment doncs, tenia diguéssim, capacitat, no? Perquè a mi em va sorprendre com vaig veure una comunicació de la GAIP a l'alcalde dient que se li ordenava poca broma, respongués a determinades sol·licituds, doncs allò realment és efectiu i realment falten molts més organismes d'aquest tipus intermitjos que siguin proporcionals en la solitud, no? a la qüestió que es planteja. No? En aquest sentit, doncs, vull explicar la meva experiència personal, que ha sigut molt, molt agraïda. Voleu fer algun comentari? No, a tall de curiositat, l'experiència amb el món local va arribar al punt que hi havia determinats grups que a més optaven sempre per la mediació, amb la qual es veien cada dia a l'Ajuntament, però venien a casa, diguéssim, l'alcalde, l'altre, no sé què, els del grup, i allà anàvem fent mediació, que dèiem, segur que no us seria més còmode fer-ho al vostre despatx? No, venien cap a... I la veritat, bueno, l'Ajuntament de Lleida en vam tenir, bueno, no sé quantes, fins que precisament ens esteu col·lapsant, perquè, de fet, ara ja ha agafat, ara ja us coneixeu, ja heu agafat el ritme, potser que us aneu entenent entre vosaltres, però arribàvem a aquest punt, haver de fer de mediadors nosaltres en allà d'una cosa que és una falta d'entesa local. No? Algú més que... De tota manera, ara, lligo i m'ho faig venir bé, me l'ordeno que li donguin, i no és per desanimar, però tant de bo que l'alcalde s'ho cregui, perquè si no què, no està resolt. D'acord? És a dir, jo ordeno i anul·lo la seva resolució desestimatòria, tot el que tu vulguis, però a mi els Mossos no em fan cas, ni van cap allà, ni tinc cap competència sancionadora, ni cap possibilitat de fer res més que això. De manera que, bueno, a creuar els dits, a que no corri la veu i a pensar que la gent complirà de bona fe, perquè ens vantem de tenir una llei que per fi té com règim sancionador, però és un règim d'autosanció, que és clar, les ganes de la gent de autosancionar-se són poques. I llavors resulta que l'alcalde que no dona la informació és el que s'ha d'imposar a si mateix una sanció, cosa que és bastant improbable. Nosaltres no podem, no només no podem sancionar, no podem ni tan sols incoar l'expedient sancionador. Això ho pot fer l'oficina antifrau, ho pot fer el síndic i nosaltres no podem. Ja no et dic a més que és una llei que també representa que era una llei molt més avançada, que es va deixar un tros per allà al mig mentre anava repartint les competències, es va deixar què passa amb el control de la publicitat activa. Som l'únic òrgan de garantia que no tenim cap competència en publicitat activa, de manera que el síndic fa una avaluació anual, que més o menys... Però no hi ha la possibilitat, per exemple, que tenen els andalusos, de dir, escolta, he clicat aquí, aquí no hi ha això que diu la llei que hi ha d'haver, per tant, en dos mesos no només es penja, sinó que tu el sanciones. Això no ho tenim. A nosaltres el que no es troba en publicitat activa, que encara és molt, ens entra com una petició d'accés. I una cosa que aquella persona ja hauria d'haver pogut consultar, l'ha de demanar, esperar-se un mes a que li contestin, 30 dies, si Déu vol, a que li donguin. Si no, venia a nosaltres, esperar dos mesos a que al final nosaltres li diguem sí, noi, sí, t'ho han de donar, i llavors que ho executin. Fins i tot vam dir, bueno, no, si no ens doneu la competència és igual, fem un procediment abreujat, allò que és de publicitat activa es pot venir a reclamar directament sense haver d'esperar un mes a que l'administració s'ho valori, però ja està ponderat això. De moment no tenim aquest, de manera que amb algunes coses anem per davant, grups d'interès o alguna... però amb altres coses realment no arribem als estàndards que tenen altres. Donem la paraula a algú més? Sí. Perdonad que no me puedo levantar con la mesa. Hola, bueno, ha estado muy clara la exposición, yo creo que ha sido un reflejo muy,
muy claro de cómo está la situación. En mi caso, bueno, yo he creado una consultoría, pero normalmente lo que suelo hacer es colaborar con asociaciones y a veces les ayudo a encontrar datos, ¿vale? Y no me gusta pedirlos en nombre de la empresa y lo pido a título personal para ver si realmente así funciona, ¿vale? Entonces, bueno, para no ir a la Generalitat en general y preguntarles dónde tengo que pedir los datos, suelo ir en concreto a las opciones de contacto de cada dato en concreto, ¿vale? Casi nunca recibo respuesta. Cuando recibo dicen que no es cosa suya y no me dicen a dónde me tengo que dirigir. Entonces, claro, mi pregunta es, ¿tiene sentido que yo haga una pregunta general en quiero este tipo de datos, cómo puedo acceder? Porque, claro, hacer un escrito para cada dato, que yo lo he hecho alguna vez y tampoco he recibido respuesta. No sé, me parece, porque a veces eso, pueden tardar 2 meses en decirme que ese no es el sitio adecuado para pedirlo, que no es la manera de pedirlo. Sí que he hecho en falta dónde preguntar. Mira, yo me gustaría este dato, ¿por dónde empiezo? ¿Vale? Sí, muchas gracias. A ti. A ver, no sé si un ejemplo iría bien, pero en cualquier caso, si el problema es a quién le dirijo la petición, la administración que lo recibe tiene la obligación de derivarlo si no es ella. Por lo tanto, de alguna forma no es tu problema. Si es dentro de la propia administración, lo tiene que derivar e informarte a ti. Esto no era mío, lo he pasado ya y tú ya no tienes que hacer nada más. Bueno, no suelo recibir. Si es otra administración distinta, lo que hará es decirte, yo esto no lo tengo y ahora sí que te informará de cuál es y tú tendrás que ir a la otra, en el caso de, por ejemplo, no sea la Generalitat, sino que sea competencia local. Pero si es dentro de la propia estructura organizativa de una administración, la obligación es de derivarlo ellos mismos. Vale, normalmente suelen ser datos estadísticos que están, pero yo no los quiero tan desglosados y quiero un poco los datos en bruto, por ejemplo, o datos de educación, sobre todo, de presupuestos. Ah, de educación. Partidas de presupuesto de educación. Ah, de educación. Y sí. Cosas de eso, pues en eso estamos sí. Sí, la dificultad de educación la sé. Vale. Hemos tenido algunas resoluciones sobre eso. Bueno. Sí, ahí no tenemos la misma opinión ni con el departamento ni con el síndic. Claro, es que a veces eso, bueno, alguna asociación está a través del Consell de Educación intentando esto, pero no, claro, es muy difícil. Supongo, claro. Miguel Ángel, bueno, también por ejemplo, varias vías. Igual, ¿me pones algún ejemplo? Sí, mira, ahora queríamos estudiar un poco para las escuelas inclusivas, ver cómo ha evolucionado, porque ahora está parada las ayudas a la educación especial. Vale. Ver cómo ha sido la evolución de esas ayudas y ver bien en qué partidas, claro, como también van cambiando los nombres de las partidas, ver cómo podíamos ir siguiendo. Pero eso no tienes por qué saberlo, ¿eh? O sea, que con identificar el tipo de gasto ya corresponde a la administración ver qué partida es. Solo faltaría que tuvieras que saberte el nombre. Y en cualquier caso, bueno, pues en eso estoy, sí. Tiene la obligación de pedirte que concretes si no le queda claro. Ya. Pero antes de claro, ir a que tiene que pedir concreción. Para eso tiene que contestar. Por ejemplo, habíamos tenido una petición de los reglamentos de usos lingüísticos de los centros escolares que comportó la derivación a los 2000. Dijo, enséñame, yo no los tengo. Vale, pues ¿sabes quién los tiene? Sí, cada centro. Vale, pues para allá que van. Y los 2000, o sea, que forma parte de las obligaciones de la administración derivar a quien lo tenga, vale, aunque sean 2000. Esa era una de mis dudas. Digo, igual si ellos no saben, ellos me tendrían que por lo menos contestar y decir aquí no, pero dirígete a este. Ellos este mismos sitio. La tienen que derivar si forma parte de su estructura. Y, vale. Y informarte de a quién se la han puesto, se la han derivado para que tú ya sepas quién te va a contestar. Vale, entonces una de las opciones. Y si es otra administración distinta, simplemente te identificará cuál es para que tú empieces otra vez la solicitud. Vale. Pero si es de la propia tejido organizativo, lo tiene que derivar la propia administración. Vale, bueno, pues seguiremos. Sí, quería aportar simplemente por la experiencia y que en algún caso nos hemos encontrado. Bueno, educación sí que veo que es un coco en cualquier sitio, pero a nivel presupuestario te lo tienen que dar. Y lo único, el consejo que funciona, si entiendo que lo has hecho y si no, allá va, es depende del canal que uses, pero en cualquier caso, si estás pidiendo una información, siempre cita, habla en funcionario y cita la ley. Al amparo de la ley de transparencia, solicito esta información. Porque, por tanto, ya son mucho más conscientes de que tienen la obligación legal de remitir al órgano que tiene la información. Hay veces que te encuentras con el caso de no lo sé, pero prueba por ahí, que al menos ya es algo. Igual, también está la subsanación. Si no eres lo suficientemente concreta, la administración puede preguntarte. Pero todo eso, si tú lo pides al amparo de la ley, lo facilitas mucho más. O sea, yo te recomiendo que siempre que puedas recurras al amparo de... Muchas gracias. En el cas concret de la Generalitat de Catalunya, la part aquesta formal, la que diu el Miguel Ángel,
és l'utilització del tràmit que tenim en el portal de tràmits de la Generalitat. Hi ha un tràmit específic, es pot fer telemàticament o presencialment, i aquell és el que dona la garantia inicial de que realment allò ja ha entrat dins del circuit. A vegades, quan utilitzem canals més informals, com pot ser un correu electrònic doncs, a la bústia de contactes, té circuits més complexos que poden fer que no t'acabin donant una resposta tan precisa, que també hauria de ser, però evidentment ho dificulta. Vale, bueno, solo hacer, utilizar ese canal de partida para que me digan desde dónde empiezo, sí. Pero ni siquiera... Mm-hmm. Pero bueno, vale, muchas gracias. Si hi ha cap cosa més, i si no, donaríem pas al final, que és el tancament que havia de ser l'obertura doncs, del secretari. I abans de res, no sé, donar-vos l'oportunitat si voleu dir alguna última cosa i si no, us agrairé la vostra presència aquí. Dolors. Bé, jo només acabar donant les gràcies. Entenc la situació dels que demaneu informació a l'administració. Des del món local, doncs, demanar-vos disculpes si no som prou àgils en el fet de donar-vos aquesta informació, però a vegades sovint tampoc es disposa tan fàcilment, però perquè hem de treballar en aquestes línies. La força és que continuem treballant, amb temes de dades obertes se'n distrem començant a posar perquè això sigui més accessible i que la voluntat hi és, perquè tothom pugui tenir la informació, perquè al final s'entén que ha de ser així i tot i que és difícil, l'eina, la voluntat hi és. No? Com diem des de la xarxa, la transparència no és simplement una llei, sinó també una actitud. I per tant, això és el que impulsem, no? Una miqueta en aquesta fase. No és tan una conclusió com una cosa que m'ha quedat pendent de dir que havies apuntat tu al principi, que és la dicotomia protecció de dades, dret d'accés, i deixeu-me que li faci, si més no, una pinzelladeta. En un 82% dels casos, la desestimació de l'accés que ens arriba a nosaltres per reclamació venen per protecció de dades. En quin percentatge us sembla que acabem resolent nosaltres que no hi ha dret d'accés per la protecció de dades? D'un 82% a un 8%. Tot aquest gap és un excés de percepció o de por o de temor reverencial cap a la protecció de dades i no entendre a com juga la protecció de dades amb el dret d'accés. Vagi per davant, que això no ho diem nosaltres. Nosaltres sempre demanem informe a la PDeCAT i fins ara no ens n'hem apartat. De manera que això que dic jo també ho diu la PDeCAT. No és incompatible el dret d'accés amb el dret a la protecció de dades. Mireu, hi ha una cosa que sembla que ha calat molt fons en la mentalitat de tothom i que és el que ens hi trobem cada vegada, que és que l'administració per donar dades teves t'ha de demanar el consentiment. Això la gent ho té molt interioritzat i llavors que nosaltres demanen alguna informació de dades personals, donem trasllat a la persona afectada i diu no consenteixo. Va, doncs és que no va d'això el trasllat. El que diu la llei, la d'abans i la d'ara, és que les dades es poden cedir per consentiment o per llei, si una llei ho preveu. I aquesta llei és la llei de transparència, per tant ja no estem aquí, no necessitem el consentiment. Hem de mirar si d'acord amb la llei de transparència i aplicant els articles 23 i 24 en el nostre cas, 15 en el cas de la llei estatal, si la ponderació ha de ser favorable al dret d'accés o no, però ja no estem demanant consentiment. I per fer aquesta ponderació al trasllat té per finalitat que a mi em diguin si hi ha algunes circumstàncies especials en aquell cas, diferents de les que jo genèricament puc apreciar, que facin que ha de ser més protegida aquella dada personal del que serien d'altres. Jo ja sé l'impacte que té la difusió d'una retribució amb una dada personal, però potser m'he trobat gent que em diu és que m'estic separant i si la meva dona sap que... Bueno, no ho sé. És a dir, hi ha casos que la gent et diu per seguretat no vull que es difongui on visc jo perquè resulta que no sé què. Bueno, si hi ha circumstàncies especials que poguessin alterar i s'han de tenir en compte en la ponderació, és aquesta la finalitat del trasllat, no és demanar el consentiment. Ho dic perquè d'aquest 83 a aquest 8 hi van tot un seguit de trasllats que acaben amb el no consentiment i que no tenen cap més efecte ni cap més argument que aquest, perquè no cal el consentiment. Per tant, quan us trobeu amb informació que té dades personals, no és que hagueu d'oblir la llei de protecció de dades, és que heu d'anar especialment a la llei de transparència, que té un règim especial de ponderació de la protecció de dades que ja té en compte
la llei de protecció de dades, ja la té en compte, i aplicar-ho des d'allà. I si són dades especialment protegides, doncs serà que no. I si són dades merament identificatives del personal públic, doncs serà que sí. I tota la resta depèn, oi? Del dret d'un i del dret de l'altre. I en aquest sentit, ja sé que el tema de la identificació és molt incòmode i és molt impopular, però ho dic pensant en aquella noia que em deia, jo no ho dic com a associació de veïns, ho dic com a personal, a veure què passa i a veure si funciona. En aquest sentit, donar la identitat i explicar els motius, tot i que no és un requisit d'admissibilitat, és molt útil per qui pondera, perquè al final ens toca ponderar i anem a cegues. A mi no m'és igual que m'ho demani una persona que l'examen una persona que s'ha presentat i que volia aquesta plaça i que no li han donat, no m'és igual que si la demana una persona al carrer. A mi no m'és igual si una persona que està afectada per una torre de comunicació que li han posat dos pintes més allà demana els papers d'aquella torre que si ho demana una persona al carrer. Perquè davant de límits, la presència de drets privats legítims amb els que ponderar, si els conec, els puc ponderar i treure una resolució més justa, si no els coneixem, no. Per tant, més enllà de la dificultat de la signatura digital, que no ens hi ficarem, però no vegeu tant la identificació del sol·licitant i la motivació com una barrera, sinó com a arguments i elements que ens permeten dictar resolucions més justes. Si és un periodista el que ho demano, jo entro en joc el dret de la informació, que és un dret fonamental. I no té, la ponderació pot trencar límits precisament perquè és un dret fonamental de la Constitució. Més enllà, és a dir, m'explico. Per tant, en aquests casos, ell em deia, jo poso el meu nom, bueno, doncs potser si és una entitat de veïns que està afectada, és bo que ho posis. Perquè des de llavors l'administració ho ha de tenir en compte, nosaltres ho tenim en compte segur, estic segura que les administracions també ho fan, però en tot cas són elements de ponderació, perquè la llei el que et mana és ponderar els límits casuísticament cas per cas. Per tant, saber elements d'aquell cas ens és vital. Moltes gràcies, Elisabet. Miguel. Sí, jo per cerrar, coses que veo sobretot a futuro, estoy muy de acuerdo con lo que ha dicho Elisabet de los datos personales, que son la principal excusa, siempre la principal barrera, y están mal entendidas. Siempre, bueno, en fin. Y luego también un problema que hay en particular con lo que tú que decías, me ha recordado otro tema, y es también, yo recuerdo charlas al principio cuando se aprobó la ley, diciendo que, por ejemplo, temas como el secreto estadístico había muerto. Viva la transparencia. Y sin embargo, cuando entra el secreto estadístico se utiliza mucho también el tema de datos personales, cuando a lo mejor es información de un colegio, cómo está, cuál es el presupuesto, cuál es su plantilla. Hay informes estadísticos, sí. Y entonces se agarran al secreto estadístico para no difundir esa información, cosa que entra en conflicto con la ley de transparencia. Esto me lleva también a que la ley de transparencia, yo soy periodista, yo ejerzo mi trabajo y hago mis solicitudes como periodista, pero debería ser un derecho fundamental y debería ser considerado un derecho fundamental para toda la ciudadanía. Eso por otra parte. Y luego también, si ya vamos en un paso más ideal, intentando estar en los estándares europeos, sobre todo del norte de Europa, es muy importante el tema de la identificación, es una barrera. Nosotros hemos recibido muchas solicitudes de incluso funcionarios que nos piden que hagamos en su nombre solicitudes de información, porque no se atreven a identificarse. Por temas sensibles o temas tan tontos para mí como una RPT, una relación de puesto de trabajo. Que, bueno, en fin, yo la he solicitado, me la han entregado y se la he derivado. La identificación es una barrera, todos los elementos técnicos son una barrera. No nos podemos quejar de que la ciudadanía no usa. Si tiene que descargarse un plugin, luego un applet de firma, luego no puedes usar Safari, tienes que usar Chrome o Explorer. No digamos ya que tener instalado un certificado digital. Y por otra parte, esto ya en un estadio superior que espero que algún día lleguemos, no sé si alguno de los aquí presentes ha hecho solicitud de información a países donde tiene una larga tradición en transparencia. Yo lo he intentado, por ejemplo, en el Reino Unido y era como hablar con un familiar. Era muy cercano el trato. Yo pedía una información y no tenía que estudiarme la legislación para saber a quién preguntar. Me derivaban ellos mismos, me explicaban, me daban información de contexto, además de la información que pedía. Eso por un lado, y eso me lleva a que cosas tan buenas como, por ejemplo, hay en Cataluña, como el tema de la mediación, ¿por qué no se hace antes? ¿Por qué tenemos que superar un proceso burocrático de meses si, a lo mejor, en una forma de entender la subsanación, la forma creativa, ¿por qué no se levanta el teléfono o se envía un correo de, oye, mira, no tengo la información que tú solicitas, sino que pasa esto y esto y esto? Así la ciudadanía no ve a la administración como alguien que me está ocultando la información
y tampoco la administración ve al que pide la información como un conspiranoico, como un loco que pide cosas raras, sino porque también hay un punto de encuentro entre ambas partes de un procedimiento, al fin y al cabo, ¿no? Entonces, yo creo que eso es a donde tenemos que llegar. Yo creo que está bien también tener eso en mente.